Avui estem al Teatre de la Societat Cultural Sant Jaume i estem molt contents perquè hem vingut a passar una estona amb Joan Pera. Joan, què tal? no podem estar més contents. Estem Jo feliços. també, estic molt content de ser aquí. La veritat és que ens feia molta il·lusió compartir aquesta estona amb tu, compartir l'estona a Premià del Mèdia amb aquesta entrevista i, a més, compartir doncs, aquesta obra Aquesta estona. Que és això, és una estona amb el Joan Pera, en la qual ens preguntem una mica per què ha fet riure. Jo, que no sóc una persona de fer riure, jo vaig pel carrer i la gent no sembla que jo faci riure. Però a la cobres la boca, sí. Aleshores, Una cosa et volia dir. Això d'una estona amb Joan Pera, que parles de les teves vivències i algunes coses que t'han passat, podríem dir que són com unes memòries en format teatral? Pregunto, No sé. unes memòries no, el que sí són unes vivències. Unes vivències, jo explico les meves vivències, explico que ja de petit feia riure, de més gran també, unes vivències que per alguna raó han fet riure. Però, esclar, unes vivències també... Porto unes vivències molt llargues a la vida, no? Ja fa molt de temps. I llavors, entre bromes i veres, anem rient i rient d'això, d'allò, de l'altre, d'on és cap allà. Això ens allarga la vida, ho saps, no? Sí, bueno, perquè el Això diuen, no sé. El riure és un plaer i és una salut imprescindible per la supervivència de la gent. Hem de riure. Hi ha allò de dir, feu el que vulgueu, però rieu molt. Perquè feu el que feu, d'aquesta vida no en sortireu vius. No, està clar. Val més doncs que riem tot el que puguem. Fantàstica filosofia. Jo m'agradaria repassar algunes qüestions molt puntuals de coses que t'han marcat a la teva vida professional i que jo crec que val la pena que avui en parlem una estoneta, encara que sigui de manera així una mica ràpida. Jo recordo, no jo, molta gent recorda, el setembre de l'any 83, que va ser una fita històrica, O sigui, que has passat a la història, Joan, això ets conscient, no, d'això? Vam fer jo recordo, el primer programa, vas inaugurar TV3 oficialment. TV3 en català. En català. En català. Ja teníem TV2, però fer una televisió catalana semblava impossible, inaccessible. I de la manera que fos, aquell dia ho vam aconseguir. I jo hi era allà, i esclar, per mi és un honor. Total. Recordem, clar, eren uns temps, a veure, era una expectativa màxima, Evidentment, tots teníem moltes ganes de tenir una televisió autonòmica i, a més, eren uns moments que tampoc eren encara... No, difícils. Fins de 2 dies abans no sabíem si ens donaríem permís, si no ens donaríem permís. Hi ha l'anècdota que, esclar, jo ja pensava que no ho faríem allò, perquè des de Madrid posaven totes les pegues, van tancar els canals perquè no se sentís, però tota la gent estava tan engrescada. Recordo que molta gent va sortir a les teulades amb antenes per captar aquella emissió que ens havien tallat els enllaços. Però, esclar, 2 dies abans em diuen, segur que demà passat va. Llavors vaig anar corrents a comprar-me un traje, que no el vam poder ni arreglar, perquè ja no teníem temps. Però era tanta la il·lusió que ens feia a tots. Home, més que una televisió autonòmica, una televisió de país, del nostre país. I això és una meravella. Això no ho oblidarem mai, ni tu ni nosaltres, evidentment. Molt bé. Un altre tema que també m'agradaria dir, doncs és que t'ha passat molt, o no sé, ara ens ho diràs, el tema de ser el nebot d'en Joan Capri. A veure, nebot d'en Joan Capri, evidentment no és això, sinó que ets el nebot del doctor Caparrós a la ficció, evidentment. Durant molts anys, la gent es va pensar que jo realment era el nebot del Joan Capri. Però s'ho creien de debò, Sí, el teu tio, el teu tiet, el teu tio, el nebot. Qui ho fa, això, el nebot de... No sabien ni com em deia. I em deien, sí, home, el nebot del Capri. Per mi també va ser un moment molt important, és el que em va donar l'entrada en el món teatral i en el món de la televisió, per qual estic eternament agraït al Capri, a part que realment era un actor extraordinari, un gran actor que hem tingut a Catalunya, irrepetible. No podem deixar de parlar, Joan, i ho entendràs, d'un tema que també t'ha marcat molt, que és l'estranya pareja, que això ho hem vist. Jo diria que més d'una vegada. Jo no sé les representacions que heu arribat a fer tu i el Paco Moran, i la de gent que ha rigut i ha rigut amb aquesta obra, amb aquesta comèdia. Jo crec que vam fer riure de tot el país. Va ser un moviment ciutadà de tot el país,
vam fer riure tot el país a tots els estaments socials. Tant era que fossin d'aquí, d'allà, de més cap allà, castellanoparlants, catalanoparlants, però va ser molt global. Ens va veure tothom, va veure 2 milions d'espectadors. Vam estar 6 anys fent la funció, cada dia, tarda i nit, cada dia. Cada dia vull dir Nadals i Diumenge de Rams, cada dia, durant 6 anys. I va ser una època meravellosa, meravellosa. Teatralment també va ser molt important perquè vam crear molt d'afició al teatre. Veníem d'una època, quan vam estar en Estranya Pareja, que la gent no hi anava al teatre, anava poquíssim. I el Teatre de Barcelona gairebé existia d'aquella manera. Fer aquella funció i tenir aquell èxitàs, esclar, la gent va dir, quina funció més bonica, tornarem al teatre i anirem al teatre. I jo crec que molta gent, dels joves que avui dia van al teatre, que gràcies a Déu n'hi va molta de gent, és perquè la iaia els hi va dir, aneu a veure aquesta funció, la iaia, la tieta, el pare... I vam crear afició, això és una de les coses guapes que tinc. De la mateixa manera que amb TV3 també vam ajudar molt al llenguatge, a la parla catalana d'aquest país. Això també és molt important, i tant. També és un orgull i una satisfacció. Jo sempre dic que si hi ha algun mèrit és que vam ensenyar a parlar català a tota la ciutadania a través de TV3. Que maco. Que va ser molt xulo. Hi ha un altre tema, Joan, que també m'agradaria comentar, que és la teva faceta, evidentment d'actor, ja ho hem comentat, és com a director de doblatge i doblador. Sí. Tots recordem, a l'Escurçó Negre, Neixen Estrellats, en fi, has fet diverses coses. També surt per aquí, això. També surt. I hi ha un tema molt important, que crec que és molt xulo, que és el tema del Woody Allen. A mi m'agrada la història del Woody Allen perquè tu tenies molt clar que la veu del Woody Allen era la teva. I ell va tenir molt clar que la veu que ell volia en català era la teva. Per tant, aquí no va haver-hi cap mena de... I va ser com un amor a primera vista. Es va fer un càsting per veure quina veu anava bé. Jo vaig fer el càsting i vaig pensar, perquè això va a Amèrica i a Amèrica diran el que voldran. Però jo vaig pensar, si fos ell, jo m'agafaria, perquè estava bé. I ell també, al veure la primera vegada, també va dir, està molt bé, vull aquest. I jo quan vaig preguntar, per què m'ha triat a mi? Perquè tampoc no és tampoc la mateixa veu, però hi ha una cosa que lliga, no? I vaig pensar, per què m'ha triat a mi? Diu, no ens ho ha dit, però quan veia el teu doblatge, reia. Això és bona senyal, no? Bona senyal. Això va anar bé, fantàstic. A més, us heu conegut personalment amb el Woody Allen. Quina experiència més xula, no? Sí, va ser molt bonic perquè els dobladors... Ara els doblatges tenen una certa importància, però durant molts anys la gent no volia doblatge. Tu saps que molta gent estava en contra del doblatge. I normalment els actors que doblaven també estaven en contra del doblatge. Perquè, esclar, un senyor de Mataró li està robant la veu amb un gran actor i això no els hi fa cap gràcia. Però li van dir que jo ho feia molt bé, que feia molta gràcia, i ell reia, i va tenir la curiositat de conèixer. Llavors, vam conèixer, i va ser molt amable, molt amable. Molt xulo, molt bé. Vull parlar d'un tema, Joan, que hem vist no fa massa, que hem pogut veure, que és el documental Sense ficció. Sense ficció, dedicat a Joan Pera, que tu al principi dius, això d'un documental dedicat, allò que dius, a veure... A mi també m'ha estranyat que em volguessin fer un documental, a mi, que al cap i a la fi tampoc no soc res de l'altre món, soc una persona bastant normal. Si soc d'aquí, del Maresme, soc normal. Però ets molt mediàtic, com els dels Maresme. No vol dir que no siguin importants? No, però som normalets, no som... I quan em van dir de fer això, també ho vaig trobar una mica estrany, bueno, fem-ho, doncs fem-ho, em fa molta il·lusió. En aquest documental, pràcticament, allò que es diu, et despulles, no? És tan natural tot, no hi ha res... És sense ficció, no? I no hi ha res que no sigui veritat allà. Tant jo com la meva dona, com algun nano que em sembla que hi surt, també. Sí, jo crec que surto gairebé tots, no? Tots, pobres, que no els hi fa gaire gràcia sortir. Però va ser molt bonic i molt d'agrair, a TV3 molt d'agrair. Perquè tampoc no m'ho esperava. Jo soc una persona que em flueixen les coses, m'agrada que flueixin, no?
però no busco alguna cosa que costi de fer o que no agradi o que sigui contra d'algú. No, si va fluid. Però allò va semblar que anava com fluid i va, doncs, ja està bé, ja està bé. I l'experiència de Broadway? Això és molt heavy, Allò sí que era ficció. Però la idea era molt guapa. Vam estar rodant a Nova York, i jo entrava en un teatre i representa que jo triomfo com si fos el Mago Pop. Molt bé, clar. Bueno, però és xulo, és una il·lusió, no? Sí, va ser molt maco. Que et van fer com complir la il·lusió que tu tenies. Sí, i són aquelles coses que et queden per la vida, no? Hi ha coses que t'emocionen una mica, i això t'emociona una mica, no? Que tinguessin la bona voluntat i la bona fe de fer-me una cosa així. Agrada molt, no? Agrada molt. I d'alguna manera, bueno, queda allò. Ara en faria una altra, però ara ja estic. Bueno, encara ja tenim temps, no. encara en tenim marge. Sí. I tant. L'actor Joan Pere ha arribat als 100 anys, li farem un ciència Això ficció. serà genial, Ho reviurem, espero que ho puguem veure nosaltres també. Joan, una cosa, jo tinc una frase que no és meva, però m'agrada. És una frase que diu que si fas la feina que t'agrada, no treballaràs cap dia de la teva vida. És veritat. Llavors jo he afegit, una que no sé si és meva o no, però ho he afegit jo, que diu que, clar, si no treballes cap dia de la teva vida no tens cap intenció de jubilar-te, ni ganes, ni no té cap sentit. T'agrada si te la regalo, aquesta frase? Sí, m'agrada i me la quedo. Me la quedo i de vegades et diuen, perquè vegis, de vegades et diuen, que et retires? Dic, no puc retirar-me. No puc perquè no he treballat mai. I esclar, si no he treballat mai, de què m'he de retirar? No, si veiessis el meu informe laboral, no hi ha res, perquè no he treballat mai. No cotitzaràs? No ho crec. Però això et dic que és veritat. Si treballes amb el que t'agrada, ja no és treball. Treball és una altra història. Això està claríssim. Per això som una mica artistes, no? Una mica, perquè estem fent un art cada dia, i en teatre passa això. Cada dia fas una obra d'art, cada dia petiteta, si vols, per una gent que és molt agradable i que és molt agraïda. Jo tinc la sort de tenir un públic molt generós, m'estimen i tot, i jo penso, perquè hi ha bon rotllo. Sí, hi ha bon rotllo, hi ha una entesa tremenda. I això és molt bonic. És molt bonic, és el més maco que tinc a la vida. De fet, tu, Joan, en el Sense Ficció ho dius, que la primera vegada que vas anar al teatre, que t'hi va portar la mare, tu vas veure allò i vas dir, home, això és el meu, això s'ha fet per mi. Això és fantàstic. Anava amb pantalons curts i amb unes botes d'aigua perquè plovia una mica. Hauria de tenir 10 anys i vaig veure aquell teatre i que sortien allà. Era una obra d'en Shakespeare, era Otelo. Vaig dir, Déu, això és el que jo vull fer. Per qui ho fa, això? I la meva mare em va dir, deixa-ho córrer, perquè no t'hi guanyaràs mai la vida, amb això. Curiós, Pobreta. Bueno, era la idea que teníem abans, no? Suposo els pares, que sempre volen. I en aquella època que no hi havia televisió, que només hi havia una mica de ràdio. I és curiós, vaig començar a Barcelona a fer alguna coseta de ràdio en el Teatre Invisible de Ràdio Barcelona i de Ràdio Nacional. Però és que no hi havia res més. Clar, I em feia tanta il·lusió. No ho vas tenir fàcil, però has arribat molt lluny. No he tingut fàcil. Fàcil no. Però tampoc ha sigut un drama per mi. He passat moments de tot, no? Però en cap manera he volgut que fos un drama. A mi m'agrada molt ser dalt de l'escenari. Jo soc molt feliç dalt de l'escenari. I en cap moment vull que sigui un drama. Tot el contrari. És una alegria, és un goig, és un art. Total. És un donar-te, i la gent em rep molt amablement, i això ho agraeixo moltíssim. El millor que tinc jo és el públic.
Genial. Doncs espero que gaudeixis molt avui aquí a Sant Jaume, amb el públic de sempre, amb els companys del Maresme, com dèiem, que tu ets de la capital, però vaja. Estic a casa meva, estic a casa meva. Genial. Joan, ha estat un plaer compartir aquesta estona amb tu i ara seguirem veient el teatre i segur que amb l'obra a veure si me'n recordo de tot. Com sempre, molta merda. I tant, És el que toca, no? Tanta merda com vols.